Guinar. Sí, gràcies. El Pla Local d'Habitatge pretén donar resposta a les necessitats en matèria d'habitatge al poble i establir un full de ruta, una programació de mesures d'ara fins al 2014. En l'apartat analític, el pla destaca la necessitat de crear 600 habitatges protegits que quedin exclosos de l'habitatge lliure. Al mateix temps, ressalta la coincidència amb els prop de 750 habitatges buits que es van registrar a Cardeu l'any 2008, una xifra que s'ha doblat en 7 anys. Segons el Pla Local d'Habitatge, un 40,8% de la població de Cardedeu no pot accedir a l'habitatge a preu de mercat. Una dada, però, que es refereix a l'any 2005. I precisament això, l'antiguitat d'alguns estudis que marquen el pla, va ser motiu de queixa pels grups de l'oposició. Fruit d'aquesta tardança és que alguns dels càlculs del pla tenen com a base les dades recollides durant l'any 2008, quan la situació econòmica era força diferent de la present a finals ara d'abril de 2010. Estem aprovant una cosa que ja sabem d'entrada que és desfasada. Potser que hauríem de fer un petit exercici, un intent de posar-ho al dia mínimament perquè això realment tingui cara i ulls. L'Ajuntament reconeix que ha tardat molt a portar al ple aquesta estratègia d'habitatge i que el fet que es redactés durant un període tan irregular per al sector immobiliari ha fet que contingui certes incoherències. Aquest document és revisable, si volem, del moment que estigui aprovat definitivament, es pot iniciar la seva revisió a continuació, amb el fet important, però, que ja tindrem el document aprovat i això ens permet, paral·lelament, començar a treballar amb el tema de la concertació de l'Oficina d'Habitatge. L'Oficina Municipal d'Habitatge ha de ser l'eina de l'Ajuntament per poder incidir i decidir en matèria d'habitatge al poble quan es deslliurin diverses competències de la Generalitat als ajuntaments. L'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, també va confirmar que durant aquesta legislatura no es podrà dur a terme l'àrea residencial estratègia prevista al Pla de les Parets.